27 d'abril, programa 7 del microones. Què ens depararà a la tarda? Avui és el meu aniversari. Anem cap a l'estudi. Tenia una camiseta de los Ramones, molava molt. Al mur t'he dit que hi ha gent que es fica... Sí, nenes Per què el tens tu? perquè es compren samarretes dels Guns N' Roses o dels Ramones perquè es pensen que són marques. Marca Guns N' Roses, mis cojones! Hi ha petit For Destruction al model, no? Ha sonat bé o què? Sí, vols saber. Sí. Això de qui és? Passable, no? Allò, tirandillo. No, molt bé, Un tia. 5. Doncs sembla que sí que sigui meu, merci. Estàs més que aprovada. Tens matrícula. Laura es pegava l'italiano del microones. Què, on estem? Certo l'italiano, dai. ¿Dónde está mi guión? Devi dire qualcosa. Qualcosa in camera. Hay unas páginas Per favore. sueltas aquí, mías. 4 parole. Últimament no em preparo. Però no només aquesta. No sé com És igual. Hi ha d'haver de l'1 al 10. Aquestes són les meves, suposo. Allí hi ha un altre guió. Escolta, si no ens els anem rolant. Avui em cardo No. cantar, eh? Que no hi ha guions, exacte. Hola, sort que no tens. Perquè m'ha dit Hola, Laura. La Mary. Vale, vale. Sonrisa profident. Que no et graves tu. No, ja tinc prou de veure'm. Soy la cámara. Vale, vale. Ja en tinc prou. Llenguatge, audiovisual. ¿Y algún guío solt? Diré alguna de l'estil. Hola, Laura. ¿Este de qui és? Hola, Laura. Hola, Laura. Sembla que et saludis a tu mateix. Arnau. Hi. How are you? Bé, molt bé. I'm fine, thanks. And you? Fine, fine. Yeah. Give me the Adrián. Adrián buscando el guión. And on. And on, Adrián. Jordi, qui es pot els dobles? Arnaldo, saluda. He saludat jo. No és Arnaldo, no, el teu nom? No existeix, Arnaldo. Ai, Arnaldo. Moviments quan aixequi el braç. Quin braç, de l'esquerra o el dret? Eh? No, i esto també, no? Ai, es veu reflexa. Avui no, però la setmana que ve porta un personatge nou. Adriano Battisti. Què és això? Curto. Suposo que volia ficar o microones o què. Lletera 20.000 punts. Vinga. Preparats? Gràcies, reina. Anem. Anem. Som-hi, que ha d'arribar tot. Mare. Preparats? Som-hi, eh? Ups. Ja està. Anava a queixar-me, però... Si ja ho tens. 1, 2 i... Bona tarda, divendres novament i ja tornem a ser aquí. Això és el microones. 27 d'abril, m'agrada aquesta data, Jasmina, bona tarda. Bona tarda, i és que avui és el teu aniversari. A veure, deixa'm que t'estiri les orelles una miqueta. Ja n'hi ha prou. Però espera, perquè tenim una sorpresa per tu. Escolta això. Per molts anys! Gràcies. Laura, per molts anys! Això no ho sabia. Això era una sorpresa que teníem preparada. Moltes felicitats, nen! I què ens expliques, Jasmina? Bueno, doncs avui tenim molts continguts. Del microones. Ara sí, doncs, encetem ja per fi i ho fem amb l'editorial. Dintre, Guillem. Hola, sóc el Guillem i això és l'editorial. La Lliga de Campions davant el Chelsea. En 72 hores els culers veiem com se'ns escapava la Lliga i el possible títol europeu.
És curiós veure les reaccions que provoca una derrota esportiva entre els catalans, els culers sobretot. El descontent i la ràbia afloren, unes emocions que poden durar dies, setmanes en el cas dels més fanàtics. Jo em preguntava a mi mateix, val la pena tants laments, crítiques i llargs espais televisius i radiofònics parlant sobre el desastre culer i el possible fin de ciclo? El que serà ben cert és que al final només és un equip jugant a futbol. Un equip que sí, ens ha omplert d'alegries a gran part dels catalans durant els últims anys, però que al final és una felicitat efímera i de poca utilitat per al dia a dia i les problemàtiques socials de la ciutadania. La crisi econòmica i la situació que està provocant són cada cop més preocupants. Aquest malestar pel que fa al món del futbol, que actualment molts catalans portem endins, l'hauríem d'extrapolar a la vida social i política del nostre Film Office. I ara de seguida afegim música a la cocció d'avui. No marxeu, seguim aquí, al microones de Tarragona Ràdio. El mateix equip. Sí, som un equip mixt. Sois de primer? Un pare modèlic, sempre el recordem com aquell home que no volia corrompre la ment del seu fill en videojocs, però que deixava la 9 mil·límetres tirada per allí com qui arriba a casa i tira les claus a la taula. Jo de gran vull ser com ell, però sense fills no cardem. Compreu el meu rínxol. S'accepta qualsevol tipus d'oferna. Oferna. Torna-hi. Preferiblement que sigui menjar. Josep Anglada! Ja està. L'amant de les cultures i líder de la Plataforma per Catalunya, Josep Anglada, va agredir el passat 22 d'abril a uns joves marroquins que van increpar-lo per la seva política xenòfoba. Faig un petó en plan. Quants dies sense veure? De llenguatge. Això, la teoria de llenguatge. Que era un difícil o què? Tu la presentes Ai, Déu meu. Digue'm. Sí. Vale. Tu estàs bé aquí? Això és el que us havia d'escriure. Us ho he d'indicar o...? Aquest és per tu? I aquest o... Vols canviar d'allò? Aquí començo a parlar jo quan es preguntin què tal. Qui vulgui. Que començo a parlar jo aquí. Estem parlant. Quan es preguntin què tal. Necessito del guió algú que tingui que completa perquè vaig a veure. No, aquestes dues les tinc. 10. Oh, sí. 8, 9, no, aquestes no. Com m'agrada aquesta sintonia, això és que m'engegues el micro ja quan pugui, sisplau, gràcies, tio, merci. Ha sigut la passada setmana d'un partit frustrat amb el que us vau deixar la veu, ja ho hem dit. Torneu a tindre entrevista, oi? Expliqueu-nos. Sí, avui tenim el millor pilot... Hòstia, estava fora. Adrià i oients, prepareu-vos perquè avui tenim l'honor de tenir amb nosaltres a Xavier Florencio, l'únic ciclista professional de tota Tarragona, que a més està en un dels equips més potents que participen a les voltes ciclistes i a les clàssiques. Doncs ja l'heu sentit, era Xavier Florencio, ciclista professional de l'equip Katusha, a veure si ho dic bé, un corredor que segur estarà al Tour de França representant Tarragona com es mereix.
Anem a veure amb quines propostes ens sorprèn avui l'Adriana. Adriana, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, reina. Hola, de nou. Final del programa, i què ens portes? Doncs avui primer hem de dir que l'agenda canvia d'aires i la cuinem d'una altra manera. Així que esteu atents que comencem. Nom. Tarragona de tapes. Data. Del 19 d'abril al 6 de maig. Lloc. La Peralta, el centre i Serrallo. Horari. Tarda-nit. Preu. 2,50 €, tapa i beguda. L'Adriana ens ho explica. Tarragona de tapes ha tornat... Què? És que soni primer el feit i després que el baixin i llavors... És que quan us estava dient en plan així és perquè no sabia com havia de fer l'agenda i... Al final ho fem així. Adriana? Al final ho fem així. Però deixeu que deixeu que entri el feit abans de començar amb el nom, que soni lere le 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 lere le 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 le. Clar, i llavors després el baixes i entres. No ho he avisat que no hi és. Quin efecte? Lere le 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 le. No, que he cercat que era feit. Sí. Sí. Bueno, sí, però a veure, llavors, o sigui, l'agenda la fem així o com la fem? No, la fem així, però jo et faré nom, dia, lloc, perquè... I la interacció, en tot cas, si la vols fer, la fas a fons. Però interacció seria a l'explicar-ho, només. A l'explicar-ho, exacte. Vale. He de tornar a dir que aquesta setmana l'agenda canvia. Tornem des de l'agenda amunt, vale? Una altra cosa, no havíem dit d'acabar amb un tema musical? Sí, però és que aquesta setmana concerts no... No n'hi ha. I llavors per tant, acabem amb l'assento general. Anna, Arnal, per cert... A mi s'hi ha dit. Guai, quan vulgueu. Jo he de dir, l'Adriana, ens ho expliques? No sé. Ja està, jo arribo preu. I l'Adrià diu... I l'Adri... Però en comptes de dir-ho en plan, l'Adriana ens ho explica, fer-li una pregunta, no? Jo això ho he posat per saber més o menys què dir, saps, per marcar-ho. Jo diria alguna de l'estil, va, Adriana, explica'ns alguna cosa. Vale? Som-hi? O amplia informació, Adriana. Anem a Sento Agenda. És de la xarxa. Nom. Fèria d'Abril a Tarragona. Data. Del 27 d'Abril a l'1 de maig. Lloc. Barri de Bona Vista, Tarragona. Molt bé. Adéu. Fi de la cocció. Fins aquí el programa 7, Yasmina, i ens preparem ja per un cap de setmana amb festiu, pont, i tot per descansar i retornar la propera setmana amb nous continguts i piles renovades. Piles renovades, sí, perquè les gastarem totes aquest cap de setmana, vosaltres també, passeu-s'ho bé, disfruteu i ens trobem la setmana que ve. Exacte, i recordem la redifusió de demà dissabte al 96.7 i a tarragonaradio.cat. Ah, i per cert, si us heu perdut algun apunt o voleu tornar a sentir alguna secció, recordeu Facebook, Twitter, YouTube, el blog amb tots els continguts, vídeos del programa i altres exclusius al microones.blogspot.com. Doncs acabem avui al microones i us esperem la propera. Moltes gràcies, una abraçada. Un petonet, adeu, bon cap de setmana. Firma això, firma les cares. A veure.